Però ja recolliré jo això, si no... Les tassetes on les tens? Ara vaig buscar. Jo els mocats sí que fem. No, no, no. El xoriç és el producte estrella del porc, aquí al Pallars i a altres puestos, perquè el xoriç és la carn més triada del tocino. Se tria el pernil, que dura molt temps, i el xoriç és més aviat. Lo xoriç és l'embotit del porc per excel·lència del Pallars. Mai falta cap rebost pallarès i és molt present en el dia a dia, als entrepans, com a aperitiu o per sopar amb una bona llesca de pa amb tomata i oli de la comarca. Antigament, cada casa elaborava el seu propi xoriç a l'hivern, quan es feia la matança del porc. Actualment el podem comprar a totes les carnisseries i xarcuteries del Pallars i cadascuna l'elabora amb el seu toc especial. Us convidem a conèixer, pas a pas, com s'elabora aquest embotit. El xoriç porta bàsicament és tot carn de porc. És l'espatlla, nosaltres hi posem l'espatlla, el pernil, retall magre, algun llom, també s'hi pot posar, una mica de greix, sal, pebre i tripa natural de porc. I amb tots aquests ingredients, barrejats i ben trinxats, tenim el mandongo a punt. Anem a embotir. Perquè això, com més sequer, més gustós és. Llavors es posem en un caixó i posem un drap, perquè la humitat que tinguen ja s'eixugue. Sempre xupa una mica. Bueno, doncs mira, ara estem aquí al secadero, que és el lloc on s'assequen els xorissos. Un cop les hem fet, els pugem aquí dalt i els fiquem amb aquestes planxes tapades amb draps, entremig, amb uns pesos a sobre, durant 48 hores. Després de 48 hores els traiem i els pengem aquí, d'on ja no es mouen fins al cap de 3 mesos, depèn de la tripa. Aquesta és semiculana, la tripa és més primeta i tarda menys a assecar. I aquesta és més gruixuda i tarda més temps en curar. També conserva més la carn a dintre tendra i aquesta es fa més dura de seguida. Lo xoriç es diferencia de la resta d'embotits per la seva forma característica de buit. Alguns elaboradors accentuen aquesta forma passant el corró per damunt del xoriç durant el procés de secat, evitant a la vegada que es formin bosses d'aire. Veieu com té forma de buit? Està fet amb sal i pebre, sense conservants, assecat amb celles naturals i llavors fa que la carn es compacti a poc i que es vagi curant. El xoriç és molt senzill, no hi ha cap secret amb el xoriç. És carn de porc, l'espatlla, el pernil, retall magre, greix, tripa natural de porc, molt important, molt d'amor, molta dedicació i molt temps. Ara només queda tastar el xoriç, un trosset del Pallars.